Creo que debe haber algo. Yo sí creo que debe haber algo porque en mi época había uno cada año, un jugador cada año, no sé. Y hoy hay, lo de este año sí es verdaderamente es terrible. Yo creo que sí es motivo, puede ser motivo de un buen análisis de parte de todos los que estamos involucrados en esto. Hay que ver en algún foro, ver médicos, no sé qué estamos haciendo todos para que esto sea más recurrente, ¿no? Es preocupante, es preocupante. A nosotros ya nos pasó dos y ojalá se queden dos. Senyor Cugat, bona nit. Molt bona nit. Aquestes eren les valoracions de Javier Aguirre, però em sembla que pràcticament tots els entrenadors d'Espanya hi coincideixen. Fa 30 anys això no passava i ara, sobretot en aquestes últimes setmanes, passa i molt. Vostè està sorprès amb tants lesionats de genolls? Home, sorprès, jo crec que no. Aquesta és la realitat. Jo sempre dic que el futbol en els últims anys ha canviat molt. El futbol que es fa actual és molt diferent el que es feia fa uns 30 anys. Abans hi havia un futbol que jo sempre dic que és un futbol de carrer. I qui jugava en aquest futbol de carrer? Jugava doncs, una gran majoria de gent. I hi havia una selecció natural. Avui en dia aquest futbol de carrer jo dic que ha desaparegut. No hi és, no existeix. I es fa un futbol més aviat artificial. Un futbol de laboratori. Això ja canvia molt. Això ja fa uns anys que ve canviant. Però, a més, què ha passat? Què passa? És objecte, com es deia, d'estudiar. I fa molts anys que es ve estudiant aquest problema. No és ara. Si mirem la literatura mèdica, veurem que fa molts anys, fa 20, 30 anys ja, que ja s'estudiava el que és l'epidemiologia de les lesions del futbol. O sigui, no és una novetat. Això ja fa anys que es ve estudiant. I fins a la dècada passada es deia que una de les grans causes, hi havia moltes, és multifactorial, però una d'elles era que els entrenos no eren adequats, eren pobres, i hi ha unes estadístiques que demostren que com menys s'entrena, més lesions hi havia. Això passava abans. Ara la cosa sembla que està canviant. I aquí nosaltres, des del punt de vista mèdic, sempre diem, home, hi ha una sèrie de factors que són, diem, intrínsecs, els factors propis de l'individu. Des del punt de vista, un dels importants és l'anatòmic. No tothom té la qualitat per jugar a futbol. Tothom sap que el jugador de futbol és més aviat un genovaro, no és un genovalgo. Els genolls estan arquejats. Això ja són uns factors que predisposen a que el jugador tingui una bona destresa psicomotriç al moment de bellugar la pilota amb el peu. Hem d'entendre que els futbolistes són, en la seva gran majoria, atletes i que haurien d'estar molt preparats, físicament, perfectament adaptats per impedir que hi hagi aquest tipus de lesions. Una cosa és l'atleta i una altra és el futbolista. Jo crec que és algo diferent. Jo diria que no tots els futbolistes són atletes. I això ho deixaria en stand-by. I per què és el genoll, l'articulació, o la part més afectada habitualment? Bé, perquè el futbol es xuta amb el peu i l'articulació que hi ha entremig és, entre cadera i turmell, és el genoll. És la que sofreix un estrès més important. Quan hi ha un moviment que normalment es diu en adducció de la cadera, perquè intervé la columna, intervé la cadera, i després les sobrecargues en el genoll. Quan hi ha un moment que el muscle, la cadera, se'n va en adducció, què passa? Que el genoll se'n va en valgo, es flexiona, i en aquest moment fa una rotació interna. Aquest és el moment clàssic de trencada d'un lligament creuat. I per què? Perquè normalment s'excedeix amb al voltant d'uns 5 graus la rotació interna que fa el fèmur sobre la tíbia. I, normalment, no tots tenim el mateix l'intercòndil, la zona que hi ha entremig del còndil extern i el còndil intern, que és on s'alberga els dos lligaments creuats, l'anterior i el posterior, no tots, des del punt de vista anatòmic, tenim la mateixa anatomia. Hi ha una gran varietat d'intercòndils i, normalment, el jugador que el té més estret s'ha demostrat que és el que té més facilitat de lesionar-se. I en aquest moviment rotacional és quan normalment el lligament creuat es trenca. És només aquest moviment el que es trenca un creuat? No. Inclús amb un xut en l'aire, amb un xut que es diu en hiperextensió, també es trenca. Té diversos mecanismes, però un dels més freqüents és aquest.
I per què es trenca? Perquè aquest mecanisme hi ha molta gent que el fa i no es trenca. Aquí hauríem d'analitzar una sèrie de factors. En el cas de l'Eto'o potser estaríem parlant d'un altre aspecte, però també hi està implicat el genoll. Sí, és un moment rotacional, però que queda atrapat entre el còndil femoral i la meseta tibial, que és on està albergat el menisc extern. En aquest moment de rotació, doncs hi ha un efecte de cisallament i es trenca el menisc, perquè es desgarra de la perifèria capsular. Aquest és un dels molts jugadors que en les últimes setmanes segurament hauran passat pel quiròfan i hauran passat per les mans del senyor Cugat. 5 mesos de recuperació? Són molts o realment es necessiten? És que normalment es necessiten. Ara, també hi ha que dir que cada individu té una manera de recuperar. No tothom tenim la mateixa facilitat. O sigui, no tothom tenim en la nostra sang els mateixos factors de curació. Perquè la genètica, per cada un és diferent. I quina genètica té el Samuel Eto'o? Jo crec que molt bona. Jo espero que inclús pugui anar potser algo més ràpid de lo que normalment. Lo normal, una sutura d'un menisc extern en què només quedava el cor anterior i el posterior, en què es va trencar i luxar l'intercòndil tot, normalment són 5 mesos. Perquè primer entra una immobilització, que té que estar entre 4 i 6 setmanes. Què passa? Que amb ell vam veure que realment la sutura aguantava molt fort, vam fer una ressonància nuclear magnètica i el vam soltar abans de temps ja. O sigui, hem anat una miqueta cremant els plaços, diríem, i està tenint una molt bona evolució, una molt bona recuperació, fins al dia d'avui. Hi ha hagut alguns jugadors que han recaigut de les seves lesions, ara no fa tant vam veure Edu, que va tornar a caure. Habitualment aquestes operacions deixen seqüeles, és a dir, un jugador que passa per el quiròfan perquè li sigui revisat o arreglat, entre cometes, el genoll, pot tornar a patir aquesta lesió amb més facilitat que abans? Sí, les estadístiques a nivell mèdic sempre s'ha dit i s'ha demostrat que el jugador que ha patit una lesió té un percentatge més gran que un altre que no l'ha patit de patir aquesta altra lesió. Durant aquestes setmanes s'han buscat 1.000 motius. S'han parlat de les botes, de la preparació física, de l'estat del terreny de joc. La pregunta del milió seria: quin és el principal motiu, la principal causa perquè estiguin caient com a mosques ara? Com vosaltres mateix dieu, i jo he dit abans, és multifactorial, des dels factors propis, anatòmics, funcionals, en fi, etcètera, etcètera, del propi jugador, l'edat del jugador, o sigui, el nivell, la qualitat del jugador també és un altre factor, l'haver-se lesionat, tot això són factors. Però amb quin podríem fer èmfasis? Que per mi és el més important. El cansanci, la fatiga, a l'estrès que sofreix el jugador. I per què? Doncs, com dèiem, la dècada passada no teníem el nivell d'entreno que hi ha ara. Jo diria que el jugador va molt fatigat. I en aquesta fatiga hi entren els entrenos, hi entren els partits, hi entren els viatges, perquè el viatge gasta molt. L'avió és un element que cansa a tot l'organisme. I tot això comporta, aquest estrès comporta una fatiga física i psíquica. I hem vist que sempre que des del punt de vista psicològic hi ha un retardo, que són els moviments més lents, sempre que els moviments són més lentos, sabem que el número de lesions augmenta. Això ja fa molt temps que està demostrat. Per tant, des del punt de vista clínic, seria recomanable fer un estatge de pretemporada amb molts viatges, moltes hores fora, molts dies fora de casa? Jo crec que no seria tan recomanable. Això és qüestió d'estudiar-ho i planificar. S'ha de planificar una temporada. I això intervé l'entrenador, intervé el cos metge i els jugadors, lògicament. I a intervindre, jo crec que és tot l'equip que s'ha de reunir, s'ha de planificar. I per què? Això està demostrat, per exemple, amb les pretemporades
fer una preparació molt específica. I dius, és que volem treballar i cuidar els lligaments del genoll, el lligament creuat, perquè realment és el que veiem que està trencant més. Home, és que això, ja hi ha una sèrie de centres que ho han treballat, ho han investigat, des del punt de vista, per exemple, de l'Acadèmia Americana, això s'ha preocupat molt, perquè als Estats Units, l'any 2001, hi havia 75.000 lligaments creuats trencats. Ara, aquest any passat, hi han arribat els 100.000 lligaments creuats als Estats Units. O sigui, això és una epidèmia, no només aquí a Espanya, sinó en l'esport mundial. Doncs això s'ha de posar tothom d'acord d'una vegada per totes. I què passa? Que hi ha una sèrie... jo, per exemple, tinc un amic, Heidelberg, és el Hans Passler, que hem estat comentant aquesta lesió pues, ja fa anys que la venim comentant, perquè estem treballant d'una forma molt similar ell i nosaltres, i hi ha una sèrie d'exercicis davant de la pretemporada per poder neutralitzar aquesta quantitat de lesions que hi ha. I inclús les estadístiques diuen que el 70-80% se pot rebaixar la cota de lesions de lligament creuat anterior amb una bona pretemporada. I que aquests treballs que es fan des del punt de vista, sobretot, de propiocepció de l'individu, de treballar bé la pliometria, treballar bé els estiraments, treballar la tonificació muscular, que no hi hagi un desequilibri entre grups musculars. Si això es treballa bé, se pot arribar a un 70 o 80% de reducció de la lesió de lligaments creuats anteriors. Tenim, per exemple, a Itàlia, amb el Perugia, està, jo tinc un molt bon amic, el Giuliano Cerulli, que conjuntament amb el doctor Carafa, doncs, ells ja fa, em sembla que va ser fa uns 10 anys, el 94-96, doncs, també van fer un estudi amb el Perugia, que hi havia una sèrie de jugadors que se'ls feia un tipus d'entreno i uns altres que no se'ls feia res. I també veien que els que realment se'ls havia preparat, aquells no tenien aquella quantitat de lesions, i els que no se'ls havia fet res, doncs aquells tenien un augment de número de lesions al lligament creuat anterior. Per tant, sembla clar que han de prendre nota i que hi hagi sobretot molta més previsió. S'havia de tindre una més bona prevenció per evitar realment que hi haguin tantes lesions al lligament creuat. Doncs a veure si s'acaba ja amb aquesta epidèmia. Senyor Cugat, moltes gràcies per el seu temps i per aquesta lliçó magistral que ens ha ofert en pocs minuts. Gràcies a vosaltres. I tant de bo que serveixi també per acabar amb aquesta plaga de lesions. Esperem que sigui així. Moltes gràcies. A vosaltres.